i si no ens agrada la marca que representem, hi ha altres opcions, com grup independent municipal, que hi ha en altres municipis. I el que fa la nostra marca en altres llocs ens afecta perquè també la representem. Sobre aquest tema, vaig a argumentar el punt 6, el punt 7 i el punt 8 conjuntament. Votarem a favor de les retribucions tant de Vicent Fullo com de Neus Garrigues, perquè des de Compromís pensem que tota persona que realitza una dedicació ha de ser retribuïda. Una retribució que compensi el que deixa de guanyar per a poder realitzar-la. Si no fos així, sols la gent que té diners podria dedicar-se a la política, ja que la resta necessitem per arribar a fi de mes. Aquesta posició coherent sempre l'hem mantingut. La legislatura passada no criticàrem a cap lloc el salari del regidor del PP i ara donarem suport a aquestes retribucions. I no és un suport que donarem ara i d'ací uns mesos el retirarem, com ha passat en aquests ajuntaments en legislatures anteriors. És un sí que mantindrem per als pròxims 4 anys.